Ha estat prop del migdia quan els manifestants han arribat fins a l'accés al port de Tarragona des de l'autovia A27. Prop d'un centenar de persones sota el lema 21D Tombem el règim han bloquejat aquest punt per on entren i surten les mercaderies al port. Un tall en els dos sentits de la marxa que s'ha allargat durant una hora i seguit de prop per un ampli dispositiu dels Mossos d'Esquadra. No s'han produït incidents destacats, només algun episodi aïllat com aquest, entre un conductor que no podia passar i els manifestants. Això me repercuteix en la meva feina. Me lo pagaré vosaltres. El Es tracta d'una mobilització convocada pel Comitè en Defensa de la República de Tarragona per protestar contra la celebració del Consell de Ministres a Barcelona i per recordar que fa just un any que es van celebrar les eleccions al Parlament, convocades pel govern espanyol en l'aplicació de l'article 155. Abans d'arribar al port, els manifestants han passat per diferents punts a la ciutat. Han començat a primera hora, abans de les 9, a la plaça Corsini i s'han aturat davant les portes de la subdelegació del govern a Tarragona, on han llançat pintura. La protesta ha continuat per altres indrets com els jutjats, blindats també per la policia, i després ha seguit cap als afores de Tarragona i fins al port. Aquesta ha estat l'única protesta al camp de Tarragona, ja que la resta s'han produït o a les Terres de l'Ebre o a altres punts de Catalunya.